Balcons que parlen, carrers llegibles, poemes visuals escampats pel Raval. Durant 2 setmanes, veïns i artistes han treballat junts, transformant la ciutat en un gran llibre que translluís els sentiments, desitjos i propostes d'un barri multicultural i establir un diàleg ciutadà on tothom aprèn de tothom. Aquesta és l'essència de la ciutat de les paraules. La ciutat de les paraules sorgeix de la iniciativa d'artistes que teníem un taller de literatura al Museu d'Art Contemporani. Ens deixaven el museu com a seu del taller i en aquest taller que hi ha com 8 o 9 persones treballant-hi i sorgeix la idea de penjar les paraules als balcons. Aquesta idea es va plantejar al Servei Educatiu del MACBA i a partir d'aquí es va desenvolupar la ciutat de les paraules, que ara mateix s'ha concentrat en 2 temes. Un és convidar la gent del Raval que pengin les paraules als balcons i per això nosaltres els ajudem fent d'escrivans públics, o sigui, pintant pancartes per la gent, i per l'altre en un recorregut d'instal·lacions d'artistes. Nosaltres, com a artistes que érem, el canvi del Raval amb el Peri, amb totes les cases que queien, tot el que s'estava obrint, ens semblava una bona oportunitat per fer instal·lacions, per fer treballs en aquestes parets mitgeres que estan quedant amunt i avall. Vam fer una convocatòria pública i vam demanar als artistes que presentessin projectes i en això estem portant-los a terme. La ciutat de les paraules neix a Tierra de Nadie, un taller literari creat fa un any amb el suport del MACBA i format per artistes interessats en la connexió entre imatge i paraules. De fet, és un taller que pretén ser molt obert, que el que vol és que vingui gent de tots els àmbits i poder relacionar-se. Per això es titulava Tierra de Nadie, perquè és aquest espai que no és de ningú, que no és propietat de ningú, sinó que està obert, és una idea d'aquest nou continent per descobrir que ofereix totes les possibilitats. Sí, bàsicament es tracta de que hi hagin propostes i que es puguin fer a terme, donat que tenim la facilitat del museu, que ens pot ajudar i es poden proposar coses i a partir d'allà es poden fer. I és un lloc on es poden fer coses. Així va començar fa 2 setmanes el projecte. Alumnes de la Massana van fer d'escrivans per plasmar en pancartes les paraules que després penjarien dels balcons. Sí, nos hem tret. Estan aquí davant, Per quin diari treballes? La paraula que jo he triat és no et deixis arrossegar per la ventada de la indiferència. La hice por mi mujer, simplemente. ¿Sabes lo que estamos haciendo? Pues exactamente no, pero me explicas un poco y colaboro. Es un proyecto del Museo de Arte Contemporáneo para la Semana de San Jordi para el barrio del Raval. Y queremos que todos los vecinos puedan colgar sus palabras o frases favoritas del balcón. Paral·lelament, 50 projectes de diferents artistes es van desenvolupar a parets mitgeres, tanques d'obres o fons del barri, en un intent de deixar empremta en l'arquitectura en remodelació permanent del Raval. Volíem escriure alguna cosa que fes referència a tot el procés que està visquent al barri, que estan donant una canya aquí de tirant cases i fent noves, i el barri, sense entrar en valoracions de si el procés és positiu o no, li estan donant molta canya. Llavors la frase aquesta, no hi ha extensió més grande que mi herida, que és una frase del Miguel Hernández, va d'això, de, a veure, aquí s'està obrint terreny a sac, hi ha molts calés entremig, suposo que hi haurà gent que en guanya, gent que surt perjudicada, el més heavy per mi és la ferida que es pugui fer cada un. La culminació del projecte arriba amb la Diada de Sant Jordi. L'alcalde, Joan Clos, acompanyat dels responsables del projecte i del regidor del districte, Joan Fuster, va visitar les diferents instal·lacions i els seus autors. Hola, bon dia. És una idea excel·lent, és una idea molt maca, és una idea que a més reivindica la paraula, que és una forma molt entranyable i molt íntima d'expressar els sentiments. I a més ho fan d'una forma plàstica, és a dir, que és una mescla de paraula i creativitat plàstica. Aquí mateix n'estem veient unes, darrere nostra, de Miguel Hernández. La ciutat de les paraules és un projecte que marcarà un abans i un després. Des d'ara la gent passejarà pel Raval d'una altra manera, potser més confosos lingüísticament, però molt més clars des del punt de vista de la humanitat de la gent.
Que gasten dinero, sea poco, sea mucho, señor, por lo que usted ha dicho, en pintar esas paredes así y que luego abajo esté lleno de porquería y de ratas, me parece incorrecto. En el cel está donde tú. Hombre, yo como no sé que el barrio lo tienen más exprimido que un limón, no le veo otra secuencia a esto. Pero vamos, también está el amarillo, que es un tono bonito, como el Tíbet, y de esperança, vamos a ver, d'esperança. La ciutat de les paraules va ser primer un diàleg entre artistes, després un diàleg entre els artistes i un museu que acollia el projecte. Finalment ha estat un diàleg entre un barri, un museu, la gent que hi viu, els artistes, la gent que n'és simplement usufructuari, que passeja pel barri. Tots ells han arribat a pensar en les paraules que més els agraden i han arribat a fer una exteriorització d'aquells significats que més els motiven. I això s'ha transformat en pancartes i en treballs d'artistes en les parets del Raval. Jo crec que el més bonic d'aquest projecte ha estat la capacitat de les arts de generar un diàleg entre la gent, de fer que la gent parli d'allò que realment pensa, oblidant-nos una mica de la virtualitat de les coses i tornant a tocar les coses tal i com són, parlant la gent amb la gent, parlant de paraules, parlant de la forma de les paraules. És un treball, em sembla, d'una ciutadania gran que l'obre la capacitat que tenen les arts perquè la gent s'eduqui a si mateixes.